He dit que la persona que parlarà al final és com la cidreta que cobreix el pastís, però és que ara ve la crema catalana també. O sigui que la Isabel... Isabel, t'ha tocat, ho sento. Però realment ja veureu que és molt interessant el que ell ens explica. Jo, de la Isabel, dir-vos que he après moltíssim. És una persona que ha estat en el grup ajudant, col·laborant. Ella ha estat treballant d'infermera, experta en salut mental, especialista en salut mental, a la unitat de salut mental de Badia del Vallès. Però ara actualment es va formar com a psicòleg clínic i està treballant com a psicòleg clínic en aquesta mateixa unitat. És una dona que està contínuament en formació continuada, com molts d'aquí a la taula. Ha fet un postgrau en coaching sistèmic i també en màster en teràpia familiar sistèmica que està acabant. Participa, com no, en el nostre grup de treball de salut mental a l'atenció primària i també és una persona que participa en la docència dels grups psicoeducatius. Isabel, quan vulguis. Gràcies. Ai, no he dit el títol de la que ens parlarà, però està aquí. És la formació com a eina facilitadora per a la integració funcional de l'atenció primària a salut mental. Bueno, bon dia o bona tarda, gairebé. Quan un dels privilegis de ser dels últims d'exposar és anar-te fent una idea de tot el que està passant. No? I m'ha vingut al cap el mosaic que ha presentat el Jordi d'aquelles fletxes, no? Que deies l'objectiu és anar en la mateixa direcció. No? Jo no ho sé vosaltres, però la percepció que tinc és que la direcció ja està marcada. No? Ens trobem en punts diferents del camí, no? Amb experiències diferents, però crec que la direcció està marcada i això, doncs, quan un mira enrere, no? Doncs dona satisfacció del camí que s'ha recorregut. Bé, el treball que us plantejaré, que intentaré explicar i ser el més breu possible, perquè crec que ja estem una miqueta cansats, sorgeix gràcies a l'intercanvi, i crec que això és molt important, a l'intercanvi i a la comunicació que es dona en aquest grup tècnic que ha estat coordinat fins ara per la Núria Fabrelles i per la Núria Rossell i també neix del treball realitzat amb els referents de salut mental amb d'atenció primària en salut mental durant els anys 2009 i 2010 que van ser coordinats per Lluís Isern, per la Maria Martínez i per mi mateixa, dels quals vaig poder tindre una visió molt àmplia del que passava amb el programa de suport a la primària a Catalunya i juntament amb l'experiència en el meu propi territori, en el meu centre, amb els companys de centre i amb l'atenció primària, doncs una mica d'aquí jo crec que és on neix aquesta proposta que ja hem encetat en la nostra SAP de Cerdanyola-Sabadell. La meva vivència en relació al programa de suport a la primària és que, com molt bé expressen aquests ideogrames xinesos que mostren, no?, que davant dels canvis o de les crisis hi ha aquestes dues cares de la moneda, que de fet és la complementarietat de la vida amb la que constantment ens movem, no?, una part d'oportunitat per mi extraordinària, no?, amb moltes potencialitats i evidentment una part de riscos o de dificultats. No? L'oportunitat que crec que veig i que veiem i que compartim, no?, molts companys, especialment a partir d'aquestes discussions que hem tingut en el grup tècnic, és l'oportunitat d'inserir, no?, l'activitat dels centres de salut mental. Jo parlaré de l'experiència amb adults, tot i que crec que infantil i toxicomania és important que n'és plegat, però hem començat per aquí. L'oportunitat d'inserir l'activitat dels centres de salut mental amb la xarxa de primària, aproximar el que és l'atenció amb la salut mental, no només l'assistència, sinó també l'atenció, i això vol dir ampliar la mirada dels centres de salut mental no només amb els temes assistencials directes, sinó també amb la prevenció i amb la promoció de la salut, i per tant aproximar aquesta xarxa a la comunitat. I això, vulgueu o no, és un missatge implícit de normalitat, de normalització del tractament d'aquest tipus de malalties, i jo crec que això ja és un pas molt endavant, per anar molt endavant. No? Al mateix temps que quan s'aproxima a la salut mental, en la primària, de mica en mica va trencant les pors, ja no només de la comunitat en relació a aquests temes, sinó la por dels propis professionals a aproximar-se als temes de salut mental, que sabem que és una de les dificultats importants que hi ha perquè es pugui homogeneïtzar i ampliar l'atenció a la salut mental en tots els centres d'atenció primària.
inevitablement hi ha dificultats. Jo no m'hi extendré massa perquè són dificultats conegudes i que estan lligades a tres aspectes molt concrets del programa. Un és ben conegut, que és la complexitat de la xarxa, que té a veure amb la multitud de proveïdors que hi ha en els mateixos territoris. Per altra, un model de relació que significa una trobada de professionals amb cultures assistencials diferents, perquè provenim de contextos assistencials diferents, i això marca una diferència amb el nostre fer, amb el nostre entendre en relació a la salut en general i a la salut mental en particular, no? I finalment, aquests professionals amb perfils diferents, no només per aquests contextes, sinó perquè a dintre dels mateixos equips, ja sigui de salut mental o de primària, hi ha perfils, sensibilitats, escoles, maneres de mirar la salut mental, que realment és una cosa molt complexa i molt polièdric, de formes diferents. Ara bé, jo crec que és important també escoltar el que ens diuen els professionals en relació al programa Suport a la Primària. I s'han anat fent diferents trobades al llarg del temps i hem pogut recollir una mica el que els professionals veuen i viuen en relació al programa de la salut mental. Per un cantó, jo crec que el primer que hem de subratllar és que tothom diu que tenim més que teníem. Jo crec que això és important, no? Perquè en un moment en què la queixa és algo com un soroll de fons, no? Un soroll darrere de fons que està tot arreu, reconèixer això jo crec que és important. Ara bé, també hi ha dificultats que, a pesar del temps, és com un so de fons, no? Es van repetint. I aquestes dificultats, sobretot, estan, o les hem situades, amb una divergència d'expectatives que hi ha en relació al que ha de donar de si el programa de suport a la primària entre les diferents xarxes. Atenció primària ho veu d'una forma, salut mental ho veu d'una altra manera, perquè hi ha necessitats diferents, no? Des de cada una de les xarxes. S'ha fet un esforç important en definir protocols, circuits, criteris de derivació, fets i consensuats fins i tot, no? Però segueix havent una dificultat important a l'hora de comunicar-se i de coordinar-se entre les xarxes. Hi ha dificultats específiques en l'atenció primària, evidentment per la pressió assistencial, però després per la dificultat de molts professionals d'entrar una miqueta en aquests temes, no? I sobretot també hi ha una dificultat important amb la definició, amb la funció i els límits del que serien les intervencions psicoterapèutiques a primària. Hi ha una percepció de primària també de que els dispositius de salut mental no acaben d'entendre o no són una mica desconeixedors, no? De les realitats de primària, de les seves necessitats, no? I també, d'alguna forma, en aquestes trobades, els professionals han subratllat algunes necessitats, no? Necessitats que, a més, insisteixo, es repeteixen al llarg del temps. Necessitats que tenen que veure amb una millor difusió del programa de salut a la primària, del programa de suport a la primària, perdó. El promoure una cultura pròpia, no? Jo diria que una cultura comú entre el que és l'atenció primària i la salut mental, no? Es parlen llenguatges diferents, es parteixen de necessitats diferents i aproximar això sembla que és un tema important, no? Reclamen també els de primària que els CESMES tinguin el programa de suport a la primària com un projecte propi, com un projecte d'equip i un projecte de centre. I això vol dir que es va més enllà del programa de salut de suport a la primària com un filtre de pacients, sinó que realment cap a aquest model d'integració funcional que és una mica el punt de mira, no? El punt de mira final d'aquest programa. I per fi subratllen també l'honestat de la cura dels professionals, dels equips i l'honestat de formació. Reflexa d'aquestes dificultats en el nostre territori, doncs què ens trobem? El territori de Cerdanyola-Sabadell. Doncs trobem, lògicament, diferents proveïdors amb ofertes assistencials, amb ofertes diferents en relació al que és el programa de suport a la primària, perquè s'entén el programa de forma diferent. Es concreten, per tant, diferents prestacions, tant en relació als professionals com en relació, finalment, als propis usuaris, que han de ser els grans beneficiats d'aquest programa, no? Alhora hi ha diferents percepcions de satisfacció entre els professionals, tant de l'atenció primària com de la salut mental. I alhora hem trobat que aquests referents que estan en tots els centres d'atenció primària, aquests referents de salut mental, tenen un rol imprecís que genera importants diferències en el funcionament de cada una d'aquestes persones dintre dels seus equips, no?
Hem pensat en un punt de palanca. M'ha fet il·lusió sentir el Guillermo de Loyo. Tots dos estem en la mateixa àrea metropolitana i estem treballant jo crec que amb la mateixa mirada, però des de punts diferents. No? Ell parlava de tot aquest disseny de processos i nosaltres hem col·locat ja un d'aquests punts de palanca, diria jo, del que ell parlava, i l'hem col·locat justament en el punt base de la piràmide assistencial, que és on es fan els actes assistencials, no?, dels professionals cap als usuaris, no?, o de la relació entre els professionals. Per tant, amb la mateixa base assistencial de la piràmide i per tant enfatitzant el que seria la relació, i ho he posat en aquest ordre, no?, de les persones professionals. I ho hem fet així perquè amb les experiències que hem pogut escoltar del territori, ja no del nostre, sinó una mica de tot arreu, la diferència qualitativa que ha fet que programes funcionessin en uns territoris i en altres no, ha sigut bàsicament el factor humà, que jo crec que té molt que veure també amb el que ens explicava en Fèlix en la seva conferència. No? I hem col·locat aquí el punt de palanca. Per tant, jo crec que s'estan generant sinergies, no?, que ben trobades, no?, com la que presentava el Guillermo, i aquesta mateixa pot fer un bon moviment cap endavant a tots aquests programes. Quina és la proposta? Doncs la proposta ha estat, entenent la formació des d'un aspecte ampli, que després veureu una mica com el definim, sentant-nos al voltant de la taula, gràcies a més a la feina feta pels directius de les diferents institucions i dels diferents proveïdors que estan a la nostra zona, gràcies a la feina prèvia, ha sigut molt fàcil, i això sí que ho he de dir, sentant-nos al voltant d'un projecte formatiu que és un cos, no?, que hem d'anar vestint, els diferents proveïdors que hi ha a la zona, no? I ho hem fet participant en aquest, sentant-nos al voltant d'aquest projecte formatiu, gent que està directament involucrada amb el programa de suport a la primària, des de atenció primària i des de salut mental. Això vol dir, doncs, que hi participa, en aquest cas, Sant Joan de Déu, el CESMA de Sant Joan de Déu, i una de les persones que està en el programa de suport de la primària, un psiquiatre. Participa també el CESMA del Parc Taulí, que és l'altre proveïdor que hi ha a la zona, i participa també un psiquiatre en aquestes reunions. I participen, estem també un membre de l'equip de salut mental de Badia del Vallès, que en aquest cas soc jo mateixa, i participen metges i infermeres que són referents en els equips d'atenció primària, i participa també un treballador social, i participa també l'epidemiòleg del sector, perquè pensem que és important fer un seguiment i una avaluació d'allò que volem fer, no?, per anar buscant els punts de millora. No? L'objectiu final d'aquest projecte formatiu és ajudar a homogeneïtzar les prestacions, i per això ens semblava important, no?, començar-nos a posar d'acord, no?, entre uns i els altres. Llavors, en quina formació estem pensant? Estem pensant en una formació que ha de donar resposta a diferents necessitats. A un canvi cultural, que a pesar que el programa suport a la primària fa temps que està caminant, no?, va caminant, jo crec que amb molt bona intenció, amb molt bona voluntat, amb llocs amb un funcionament segurament extraordinari, amb altres dificultats, no?, però que posa palesa la dificultat que hi ha hagut en la trobada d'aquestes cultures assistencials diferents. Per tant, pensem que una formació prèvia, fins i tot a la formació clínica, és generar aquest canvi cultural, no?, que vol dir apropar institucions diferents, sensibilitats diferents, experiències assistencials diferents, perquè no podem només treballar sobre la salut mental només des de l'atenció primària, ho hem de fer entenent-nos amb els professionals de salut mental, i ells necessitaran també, per caminar i avançar, entendre's molt bé amb els dispositius d'atenció primària. No? Llavors, entenem que si no busquem un significat aproximat, no de màxim, sinó de mínims, en aquest sentit, serà una miqueta difícil. No? Dit això, és necessària la formació clínica, no? Però una formació clínica ja dissenyada des de les dues xarxes i amb la participació de les dues xarxes. I entendre dins de l'espai de formació els temes de supervisió, de cura i d'acompanyament dels professionals, que és un element important que els professionals de salut mental segurament hauran d'incorporar. No? Ja em passen el paperet, doncs passo la següent. Quina és la proposta? Hem fet una proposta a dos nivells, us explico el primer nivell, que és on estem. Nosaltres tenim a l'abast des del sector 10 poblacions, amb 30 centres d'atenció primària, 3 proveïdors,
dels quals pensem que si de cada centre d'atenció primària treballem primerament amb els referents, no?, i els metges i infermeres i treballadors socials referents, i treballem amb els psiquiatres, psicòlegs i infermeres especialitzades en salut mental, que són referents també del programa de suport a la primària de totes de les tres institucions diferents, no?, generar aquí un primer taller de formació que ara us explicaré molt breument quins són els blocs bàsics que ja hem acordat amb el grup de treball que estem treballant. No? Pensem que aquests són les persones claus. Parlàvem d'uns punts de palanca. Aquests per nosaltres són uns punts de palanca clau per infiltrar-se, com deia, agafant la paraula del Guillermo, no?, i trobant aquestes sinergies, per infiltrar, no?, de manera no traumàtica el que és, no?, i el programa de suport a la primària, i que això comporti accions concretes totes alineades amb la mateixa direcció. Entre altres coses perquè aquests professionals són els que poden, com a taca d'oli, no?, estendre aquesta percepció de treball, aquest treball en equip, aquesta col·laboració, aquesta integració funcional, no?, que per poder-se fer s'ha de fer justament a través de les persones que estan a primera línia i treballant a primera línia assistencial. Aquest primer nivell formatiu, no?, que és senzillament posar les persones a parlar plegades, de tal manera que es pugui donar significat i significació a el que és el programa de suport a la primària. No? Amb un primer bloc, en aquest diàleg, no?, parlar d'aquest programa, del que signifiquen les tres branques, perquè primària ho veiem d'una manera, salut mental ho veu d'una altra. No? Des de la branca assistencial, per tant agafant tot el barem, no?, de trastorns mentals més severs fins als més lleus, però obrir també a el que seria l'atenció als propis professionals, no?, que és quelcom que se'ls demana molt en el programa de suport a la primària i en els professionals de salut mental, no?, i obrir els professionals dels TESMES a entrar en un altre camp, que és el camp de la promoció i de la prevenció de la salut mental. No? Per altra banda, pensem que és important, donat que és un equip dintre d'un equip, no?, donar eines i dinàmiques de construcció d'equip, treballar ja amb ells, no?, psiquiatres, psicòlegs, els metges i les infermeres referents, no?, treballar amb aquesta construcció d'equip a través de dinàmiques específiques que es pugui fer en un segon bloc. I finalment un tercer bloc que té a veure amb que s'ha d'explicitar alguna cosa més en aquests referents el seu propi rol, no?, i donar-los habilitats, el que deia el Fèlix el primer en la conferència, no?, moure's en una organització i moure's com a líders en una organització requereix unes certes habilitats que no poden estar només a mans del que inconscientment, no?, o del bagatge que inconscientment cadascú porta, no?, sinó ajudar a fer aquestes habilitats algo més conscients i donar habilitats conegudes, no?, de lideratge i de treball en xarxa, pensem que són claus. No? Per tant, l'objectiu final d'aquest taller és aproximar-se a aquesta visió conjunta, no?, i no fer un ells, sinó fer un nosaltres d'alguna manera per poder treballar i avançar amb el que seria l'atenció, no solament, ja us diria, el blau, no? He fet una mica aquesta mostra en gràfica del que seria els aspectes de salut mental, no? La part d'aquesta blava, si fem dos si fem aquest gràfic, com en un cantó posem el que serien els trastorns mentals, des de l'absència de trastorn fins al trastorn mental més sever, i a l'altre eix col·loquem la vivència de funcionalitat, que a vegades és diferent, trobem funcionalitats molt baixes amb pacients que podríem dir que tenen trastorns mentals molt, molt lleus i gairebé costa fins i tot posar una etiqueta diagnòstica. I en canvi, altres pacients amb funcionalitats molt més adaptades, no?, amb trastorns mentals més severs. Vull dir que tot aquest ventall hi és. No? La preocupació que té especialment primària és al voltant de... perquè això és el que omple les consultes, no?, al voltant d'aquesta cercle blau que us he col·locat, que són trastorns més lleus en l'esfera psicosocial i que agobia moltíssim a dintre de les consultes i allarga moltíssim les consultes. No? I són justament pacients fronterers, no?, que difícilment passen a formar part del que seria aquest altre cercle, que seria la preocupació fonamental de lo que serien els TESMES, no?, que estaria lligat als trastorns mentals més severs, no?, i mantindre'n a la frontera, no?, tot el que serien aquests pacients més que es pot entendre de primària. Per poder arribar de manera conjunta, acabo, per poder arribar de manera conjunta amb aquest cercle ampli, que vol dir que la salut mental d'alguna forma està a mans de tots, dels d'atenció primària, dels de salut mental, treballarà amb aquesta col·laboració. No? Com que jo crec que el camí que ens queda per recórrer és llarg, m'agrada col·locar la feina en una línia de temps, no? Com ho explica bé la frase que he col·locat, perquè m'ajuda
M'agrada perquè m'ajuda, sobretot, no? Per tal de mantenir el sentit i el valor de la feina que fem, que penso que és molta. Gràcies.